El somni del futbol andorrà de jugar a la Lliga de Campions ha tornat a quedar frustrat de bon començament. Per tercera vegada, el Santa Coloma ha estat eliminat a la primera eliminatòria de la fase prèvia. Dos gols de Modu Abdoulaye en els minuts 60 i 89 han donat el pas a la segona fase al Dudelange. El campió de Luxemburg, el Santa Coloma, ja havia perdut el partit d'anada pel mateix resultat, per 0-2. Ara el rival del Dudelange en segona ronda serà el Maribor eslovè. Alberto Contador.